Hem de tenir en compte que les circumstàncies actuals ens estan posant al davant moltes situacions de pèrdues relacionades amb la mort i altres situacions de pèrdua i canvi relacionades més amb aspectes econòmics, per exemple, o amb aspectes relacionals, pèrdua de la rutina, d'aquestes experiències vitals. En referència a les pèrdues associades a la pèrdua per mort, sí que és important que, malgrat que hem parlat de que el procés de dol és un procés natural i adaptatiu, hem de tenir en compte que sí que hi ha circumstàncies de la mort que poden fer que aquest procés de dol sigui especialment dolorós. En el context actual, podem trobar dos aspectes relacionats amb les circumstàncies de la mort que poden esdevenir, doncs, el que diem, uns factors de risc a l'hora de tenir un dol més o menys saludable. És a dir, que poden esdevenir certs aspectes que haurem de cuidar molt als nostres infants. Una de les primeres circumstàncies d'aquesta mort és la que té a veure amb l'aïllament durant la malaltia, és a dir, el fet de no poder-se acomiadar moltes vegades en vida. Aquest fet pot ser un fet molt traumàtic per les famílies i, òbviament, pels infants, perquè s'han sentit exclosos d'un procés de final de vida. Alhora, també tenim moltes evidències de la importància del que són els rituals de pas a les nostres vides. El ritual de pas és aquell ritual que ens ajuda a integrar un canvi. En aquest cas, quan parlem de la mort, doncs parlem dels rituals que realitzen aquestes cerimònies que es realitzen de comiat als tanatoris i després, posteriorment, de les incineracions o els enterros. Les circumstàncies actuals també han provocat que molts d'aquests comiats col·lectius no s'hagin pogut donar. Per tant, tota aquesta part de dol social, del suport mutu familiar, moltes vegades no s'ha pogut donar i, per tant, també pot quedar com aquell com buit per l'infant, és a dir, no haver pogut compartir aquesta experiència amb el seu entorn. És important tenir-ho en compte perquè nosaltres des de l'escola també seran dos temes que haurem d'abordar i que podem abordar. És a dir, què podem aprendre d'aquestes experiències del fet, per exemple, de no haver-nos pogut acomiadar en vida? Doncs podem aprendre la importància de valorar tots els que tenim al nostre voltant, el fet de cuidar dels altres, de la cura dels altres, de com expressem les nostres emocions i el nostre amor vers els altres, com també tenim la nostra pròpia autocura. Per tant, tota la cura la podem relacionar amb aquesta impossibilitat d'acomiadar-nos. Per què? Doncs perquè tenir assumptes pendents és quelcom que després ens pot costar a l'hora d'elaborar el dol. I d'altra banda, la importància d'aquests comiats col·lectius i del suport mutu. Aquí sí que és molt recomanable trobar maneres de poder acomiadar-nos amb aquests actes simbòlics que ens permetin connectar amb el record de la persona. Moltes vegades aquests actes de comiat és la primera vegada en què connectem amb l'absència des del record. Per tant, això ho podem fer a casa, ho podem fer també a l'escola, podem portar objectes d'aquelles persones, doncs, que ens estimem i que no ens acompanyen físicament però sí ens acompanyen en el record. Podem compartir dibuixos, treballs artístics i poder també, doncs, una mica connectar-nos amb aquest suport. L'aula és el primer espai de suport entre iguals que tenen els infants. Per tant, també afavorir activitats d'aquest tipus ens ajudaran a també que ells puguin connectar amb les experiències dels altres, puguin també connectar amb les seves pròpies experiències i puguin trobar aquest suport mutu tan necessari.